Hola, em dic Maria Lluïsa Latorre i estic a la Fira de Sant Jordi que se celebra a Tordera perquè em va convidar l'editor Jesús Aumatell de l'editorial Emboscall a parlar una mica sobre llibres. Sobretot avui parlarem del llibre que vaig fer, el meu primer llibre que em va editar el 2006, perquè recentment n'ha fet l'edició digital oberta que es pot trobar en el web de la pàgina de l'editorial Emboscall. Quan em va dir de venir a parlar, em va fer gràcia tornar a pensar en aquell temps del 2006 quan es va atrevir a publicar-me un llibre tan immens, perquè ara podreu veure que és un llibre d'una gran envergadura i penso que vam ser molt agosarats tots dos, jo d'escriure i ell de publicar-lo, perquè és un llibre que s'aparta totalment dels cànons comercials, està ben bé al marge de modes literàries. El que s'hi volia dir que ara, després d'aquests anys, que és un llibre que se'n va fer una edició petita, però la gent que el va comprar i que es va atrevir a llegir-lo, després d'anar tenint les opinions, la veritat és que tots em diuen que l'han gaudit molt. De fet, és una història d'intriga, en què hi ha diverses subtrames i que de fet va atrapant una mica l'interès del lector o lectora. Aquest llibre voldria explicar que es va començar a gestar a l'any 93, quan jo encara vivia a Vic, d'on soc. Jo el vaig començar a escriure com un divertimento i en part era com un complement a les hores que estava lliure perquè hi gaudia molt. És una història escrita en català, de ficció. És un relat que se situa entre Nova York i Barcelona, encara que el llibre no ho diu. L'època és l'any 2001 i la gent després se n'assabenta perquè en un moment donat té lloc, com que la història té lloc a Nova York, com que van haver-hi del 11 de setembre de les Torres Bessones, després és quan els lectors se n'adonen que se situa l'any 2001. Que de fet jo quan estava escrivint el llibre havia decidit deixar el 2001, quan l'estava ja fent l'últim repàs, i és quan em vaig trobar que va haver-hi això de l'atemptat aquest i el vaig haver d'incorporar a la història. La trama, ja he dit que és d'intriga, tracta de la resolució d'unes morts misterioses. Vaig fer de la protagonista metgessa forense, perquè jo soc metgessa i em anava més bé per parlar amb més coneixement de causa, i li vaig posar el nom de Clara Verdaguer perquè aleshores jo vivia al carrer Verdaguer de Vic, una mica perquè vas fent el que tens al voltant. Els que ara, si ara algú llegeix el llibre, pensarà que em va influir molt la sèrie, en part la sèrie CSI, aquesta que ara ja fa tants anys que es fa, però realment encara no existia quan jo vaig fer el llibre. En canvi sí que en aquell llibre hi ha referències a coses misterioses i realment hi ha una influència de la sèrie Expedient X, que jo havia estat una gran admiradora. A mi m'agradava molt aquesta sèrie. Aquella visió que hi havia a la sèrie dels fenòmens inexplicables, hi havia aquella visió més científica de l'agent Scully i l'altra més sobrenatural de l'agent Mulder. A mi m'agradava molt perquè, en part, jo m'hi sento com molt identificada. Jo vaig créixer de petita, allà a Osona, entre relats d'històries locals misterioses. A Osona és un lloc que n'hi ha moltes, també n'hi ha al Montseny, de llegendes, que són algunes inquietants i tot. També en aquella època hi havia allò de l'auge de la parapsicologia, el fenomen ovni. Per altra banda, jo també vaig tenir una formació molt científica, molt racional. I clar, créixer amb aquestes dues coses fa que al final tinguis interès per tot i que t'agradi mirar les maneres de connectar-ho. Hi ha molta gent que els sembla que és incompatible que una persona amb una formació científica tingui interès o inquietud pel misteri, diguem. Però no és estrany, hi ha molts científics que s'han interessat també pels fenòmens sobrenaturals. I a més hi ha una cosa que sempre diem, la ciència no ho explica tot, tenim moltes coses inexplicades, que ni la ciència ni res, no en tenim una explicació plausible avui dia. Llavors, em volia ara rememorar, dit això,
quan vaig haver fet la història, després d'anys d'escriure-la, perquè és una història molt complexa, després a l'hora de trobar editor va ser molt complicat. Vaig enviar resums a diferents editorials i tot arreu em deien que no era no era el tema que els interessés, que no estava dintre la seva línia, allò que et diuen. I fins que un dia, devia ser el juny o el maig del 2006, vaig conèixer en Jesús Almatell d'en Bruscall. I bé, ens vam conèixer, li va interessar i es van posar amb una feinada amb una tasca que jo dic va ser una tasca titànica, una feina titànica allò, perquè es van posar, havíem de revisar de corregir la història, 840 pàgines, repeteixo, i ens hi van posar durant l'estiu d'aquell del 2006, el juny, juliol, agost i setembre, i per la gent que no ho sap, però quan s'ha de corregir qualsevol llibre, que passen correctors i de tot, per molt que hi passi sempre s'escapen faltetes, errors tipogràfics i així. I nosaltres que ens hi va ser una feinada terrible, i encara quan vam haver acabat, quan ja s'estava imprimint, sempre descobreixes nous petites faltes, errors, I bé, hi havia moments que semblava que no se'n sortirien, però va poder ser i va sortir el llibre i el vam presentar el novembre del 2006. Una cosa sobre el llibre que sol explicar és que és un llibre que, a part de jugar entre el misteri, la ciència i els fenòmens sobrenaturals, també hi ha molts tributs a l'imaginari col·lectiu de la nostra generació, de la meva generació. Una cosa que explico sempre és, perquè s'entengui, és que l'imaginari col·lectiu de la meva generació, de les generacions que més o menys estem aquí, compartim unes quantes coses. Per exemple, per explicar-ho, per resumir-ho, explicaré que en Freud, el psicoanalista Sigmund Freud, sempre explicava que les tres grans humiliacions que ha patit la humanitat, que hi havia tres grans humiliacions que havia patit la humanitat. Una d'elles va ser la primera va ser quan Copèrnic, amb les seves investigacions astronòmiques, es va treure del centre de l'univers. O sigui, els humans que es pensaven que la Terra estava al centre de tot l'univers, resulta que es van veure que realment estàvem no érem al centre de l'univers. Això va costar molt de pair, tothom sap com van acabar alguns dels físics o dels astrònoms que ho van defensar. La segona humiliació que sempre explica Freud que va patir la humanitat és la de Darwin, que també, quan es va treure del centre de la creació i va dir que érem un animal més i que tots veníem d'una mateixa cèl·lula. I la tercera humiliació, gran humiliació que vam patir segons Freud és la que ell mateix ens va fer quan ens va treure de la nostra pròpia casa, perquè va dir que nosaltres no eren lliures com preníem les nostres decisions, que hi havia el subconscient que moltes vegades ens condicionava. I jo tot això ho explico perquè ara penso que som una generació que aquestes tres humiliacions ja les hem assumit, les hem superat i realment les tenem, no ens suposa cap problema, i al revés, ara aquestes tres teories que ens apropen a la realitat fa que compartim un interès tant per l'exterior, aquest univers immens, com per l'interior, aquest interior nostre tan enigmàtic i desconcertant. I fins i tot jo diria que avui dia els que ho comencen a entendre, encara hi ha molta gent que és molt rígida, però les persones que comencen a entendre ens hem acostumat a assumir l'experiència de la vida envoltats d'incerteses, o sigui, avui dia no hi ha realitats, ni la ciència no té realitats per oferir. Contínuament els coneixements a vegades van anant més enllà, o sigui, hem de viure en un mar d'incerteses i no passa res, vull dir, és la vida. I ho assumim d'una manera natural. Dintre del nostre imaginari col·lectiu, com deia que el llibre surt d'una manera més concreta, són els viatges espacials, aquest univers immens, la sèrie Cosmos, científics com l'Einstein, l'energia nuclear, psicoanalistes com Freud, aquell temps, això d'aquestes matèries de la parapsicologia com la telepatia, els fenòmens poltergeist, la psicocinèsia, la ouija, els vampirs, la bruixeria, moltes coses que ara veiem de moda amb les sèries ja venen de quan jo era de la meva generació, quan érem joves, els relats de llegendes locals,
els descobriments arqueològics i de paleoantropologia, amb l'Indiana Jones, aquelles pel·lícules que era la manera de... O sigui, quan parlo del nostre imaginari col·lectiu són molts fets, o per exemple, la guerra de Vietnam, l'assassinat de John Kennedy, el maig francès, els hippies, les drogues al·lucinògenes, pel·lícules com L'Exorcista, Carrie, El Resplendor, o els llibres com El misteriós cas del Dr. Jekyll i Mr. Hyde, o les estrelles del rock de... Bé, en tot això, tot aquest imaginari col·lectiu serveix per plantejar això, una doble visió d'allò que ens envolta i fins i tot amb la novel·la m'atreveixo a plantejar algunes hipòtesis que si us atreveu a llegir-la o penjada a l'edició oberta digital que hi ha a la pàgina, a l'editorial Emboscall, ho podreu seguir. Volia dir, per acabar, el perquè del títol, Els paons de l'assassí, perquè també parlo de la maldat, de les persones malvades, i una mica el que vull donar a entendre també en el llibre, a part de parlar de misteris i de ciència i de tot, és que a vegades les persones malvades no aconsegueixen els seus objectius de fer mal perquè siguin més intel·ligents o millors estrategues o perquè siguin, sinó perquè a vegades sempre troben persones que els ajuden amb les seves malifetes, còmplices que actuen com a peons i fan que puguin amplificar la seva capacitat per fer mal. O sigui, hi ha persones mediocres que són els que fan amb les seves... Gràcies a que segueixen el joc, a aquestes persones perverses, fan que amplifiqui la seva maldat. Per això aviso que a vegades Hitler o persones així s'hi van fer mal és perquè han haver-hi moltes persones que van seguir el que ell deia, si no hagués quedat com una persona mediocre que no valia res. I ja per última cosa, una altra cosa que volia dir és que quan us he parlat d'aquest imaginari col·lectiu a la meva generació, les dones gairebé hi eren invisibles. I una mica mentre feia aquesta novel·la me'n vaig fer conscient. I em vaig donar compte que eren invisibles i a més, si es feien visibles era quan eren o malvades o bruixes. I llavors vaig prendre consciència de que les dones havíem estat molt... no formaven part de la història i en part ha condicionat els meus llibres següents, que un és de Susqueda Tubingen, diari d'una metgessa, que parla sobre la bruixeria, i l'altre és Dones invisibles, que és parlar de moltes dones que van fer coses importants i en canvi són molt poc conegudes. I per últim, bé, desitjar que animar-vos a llegir aquesta edició digital oberta i que us sigui de molt interès la lectura. I gràcies per invitar-me a venir aquí.